Faré intervenció en global, al revés del punt d'ordre del dia, sobre pressupostos i ordenances, i aprofito per treure'm mascareta. Al darrer ple municipal vam aprovar la liquidació del pressupost del 2020 i el recordem perquè no fa tant les evidències que aquesta liquidació ens va deixar i que vam comentar aquí sobre les febleses de l'administració local a Castellà, que seria un bon punt de partida sobre el qual construir uns pressupostos. Recordem una estratègia política errònia, ingressem molt més del que som capaços de gastar en aquest municipi, les ajudes tal com es van plantejar no funcionaven prou, l'Ajuntament de Castellà té un problema d'organització interna que el fa ser ineficient, incapacitat de liderar la reactivació cultural i una incapacitat manifesta de poder fer allò que s'anuncia públicament. A Castellà fa molts anys que l'Ajuntament ingressa més del que pot gastar i de normal, com s'ha recordat abans, aquest estalvi aniria a pagar deute per tal que l'estat espanyol maquilla el seu dèficit escandalós gràcies a les finances municipals. Fa 2 anys que afortunadament això no és així. A proposta del grup republicà, els ajuntaments poden reinvertir aquests diners allà on toca, en el nostre cas a Castellà, que prou falta fa. Aquest pressupost pel 2022 serà tan extraordinari com ha estat el 2021. Més de 10, 11, 12, 13 milions d'euros, molts milions d'euros per inversions, s'ha d'acabar de tancar aquesta xifra, però segurament la quantitat més alta de la història, l'equivalent, molt probablement, a les inversions que es van pressupostar el 2017, 2018 i 2019 junts. Això significa que avui aprovem una petita part del pressupost real que s'executarà aquest 2022, que vindrà més donat per modificacions de crèdit, que algunes ja anunciava la regidora, que fan que avui parlar de partides concretes sigui com a mínim poc real. No tindrem el panorama de conjunt fins pràcticament el segon trimestre de l'any com a mínim. Avui aprovem una part petita, però molt significativa i reveladora. El 2020 l'Ajuntament no ha estat capaç d'assumir tota aquesta despesa, bàsicament per 3 motius. Les lleis de l'Estat, que dificulten l'eficiència dels ajuntaments en terminis i tràmits impossibles, la desorganització interna de l'Ajuntament de Castellà, que ha quedat desfasada i on no s'ha pogut posar ordre en anys i ara en paguem les conseqüències, perquè no s'ha pogut contractar i realitzar moltes de les coses que es podien haver fet, i en tercer lloc, la manca de projecte polític més enllà de posar a la pràctica conclusions del pla estratègic del segle passat, de principis d'aquest segle, perdó. En tots aquests diners s'ha de posar al dia en manteniment de carrers i places, en neteja i en algunes inversions de manteniment o d'equipaments que s'han deixat durant anys. El Parc de Canyelles, com a exemple de tants altres, ha patit un abandonament total i absolut els darrers 10 anys i ara no hauria de ser massa problema posar-lo al dia. I com això moltes coses. Per cert, com els anunciàvem en Junta de Portaveus, els demanarem un monogràfic sobre la remodelació del Parc de Canyelles a la propera comissió informativa. No ens han ensenyat mai el projecte, ni n'hem parlat, i veient l'inici de les obres, ens agradaria poder-ne parlar i probablement fer alguna proposta de millora, evidentment. Aquest 2022, doncs, i anem al pressupost, tenim una oportunitat d'or per fer 2 coses. Acabar de deixar les coses com ens agradaria tenir-les i, sobretot, i aquest és pràcticament més important, encarar bé la dècada vinent i construir bases de futur. És per això que des del nostre grup, des del grup d'Esquerra Republicana Castellà del Vallès, hem fet una proposta d'acord sobre els pressupostos, no en clau de partides concretes i de curt termini, no en clau de xifres petites per entendre'ns, sinó amb una mirada de municipi a llarg termini. El concretàvem en 5 punts. El primer, obrir un procés participatiu per definir molt bé el sector de la Playtex, el sector conegut com la Playtex, que després votarem, on el govern de la Generalitat farà una inversió milionària en pisos de protecció oficial gràcies a una inversió milionària prèvia també de l'Ajuntament. En segon lloc, establir un acord amb el govern municipal, el comitè d'empresa de l'Ajuntament, per tant un acord a 3 bandes i el principal grup de l'oposició per posar accions, pressupost i calendari a la necessària reorganització municipal, amb una plantilla de treballadors que pugui donar resposta a les necessitats de Castellà, ben organitzada i amb les condicions òptimes de treball, amb mirada llarga i acordada. A una aposta decidida contra el canvi climàtic i sobretot i especialment en la prevenció d'incendis forestals, fomentant la gestió forestal amb una aposta política clara sobre l'estella forestal com a combustible de biomassa. Una revisió del patronat de l'obra social benèfica perquè deixi de ser un pou econòmic sense fons i es consolidi com un servei integral de primera qualitat per la gent gran i el suport a la dependència. Ajustar els impostos a la realitat i situar la taxa de residus al seu cost real i compensar l'augment amb una congelació de la resta de tributs. En definitiva, deixar de subvencionar i ajudar a qui embruta i genera més residus. Per la nostra banda, com sempre, mà estesa per fer més i millor castellà. Fixin-se, mà estesa per encarar la propera dècada,
abordant conjuntament, amb una majoria de pràcticament 2/3 que podia anar més, la reforma i modernització de l'administració local. El principal grup de l'oposició els està dient que assumeix qualsevol possible desgast per arribar a un acord en aquest sentit, perquè segur que aquesta modernització millorarà la vida de tothom. Pel que fa al tema de la biomassa, ja els deia, una aposta decidida pel canvi climàtic. Saludem aquesta subvenció de l'Associació de Propietaris Forestals, aquests 100.000 euros a l'Associació de Propietaris Forestals, però entenem que aquest és un inici d'una estratègia que ha d'anar molt més enllà i que ha de tenir repercussió sobretot amb la instal·lació de calderes de biomassa de gran consum a la nostra vila per generar estella forestal. Pel que fa a l'acord a 3 bandes sobre la plantilla, el que els demanem és perquè si la maquinària... Els llegeixo una cita textual que sortia justament ahir en el diari un article del Jordi Muñoz. Perquè si la maquinària no funciona ni es pot fer funcionar, el marge per fer polítiques públiques s'estreny tant que només queda espai per la política del gest i la demagògia. I aquest és precisament el terreny en què excel·leixen líders com García Albiol. Les esquerres de tot el país n'haurien de treure conclusions. Si no s'afronta la reforma de l'administració pública, es podriran els problemes i s'adobarà el terreny pel creixement de més figures com la d'Albiol. Veiem, com els comentàvem l'altre dia, que en el nostre Ajuntament hi ha molts treballadors que estan marxant, no tenim un organigrama estructurat des de fa molt temps, no l'hem conegut mai, un organigrama tècnic de funcionament, hi ha àrees que tenen cap d'àrea, hi ha àrees que no en tenen, hi ha tècnics C1 que no tenen cap, hi ha més de $500.000 d'euros sobre la taula per negociar reformes de plantilla, però, com dèiem abans, no veiem una estratègia clara per fer aquesta reforma. Però, a més, hi veiem aquí altres qüestions que ens agradaria plantejar amb aquest acord tripartit. Miri, només es dedica a formació 5.000 euros, a formació dels treballadors, i aquesta és una quantitat molt baixa i es dobla respecte a l'any passat. Però dels municipis de la nostra mida i pressupost, començo amb més petits, Olesa hi dedica 15.000 euros, Valls 26.000 euros, Molins de Rei 16.500, Santa Perpètua 30.000, i les liquidacions que hem mirat de l'Ajuntament de Castellà deixen clar que la partida de formació dels treballadors, que em sembla que no cal que defensem aquí perquè tots plegats sabem que és molt important, no s'esgota ni de bon tros. Per tant, els demanàvem un acord a 3 bandes, un acord de mirada llarga, de renovació, de modernització i d'encarar les necessitats d'una plantilla molt afectada per l'Arsal i sobretot molt afectada per la nova llei de contractació pública que fa que els ajuntaments haguem de funcionar diferent. I aquesta ha estat la nostra oferta. Per cert, aprofitem un detall menor, però sí que és veritat que hi ha una inversió en tecnologies i sistemes d'informació important, i això en principi ho valorem molt bé. Aprofitem per dir-los que no tenim estudiants de formació professional dual en aquest Ajuntament, tot i tenir un cicle d'administració en el nostre institut. Per tant, els encoratjo, no surten al pressupost la seva... Doncs me n'alegro, però en el pressupost no apareix enlloc la seva remuneració. Per tant, oblidin el que acabo de dir i els celebro que hi hagi 3 estudiants de formació professional dual. Estan fent dual a l'institut. Fantàstic. Doncs aquesta és una molt bona notícia. Pel que fa a la revisió del patronat de l'obra social benèfica, que aquí els hi continuem posant la mà estesa, la situació actual tots sabem que no acontenta ningú, ni les persones que hi viuen, ni les persones que hi treballen, ni el patronat, ni el propi consistori. Tothom reconeix que hi ha marge de millora. Actualment el patronat no és municipal, tots ho sabem, però l'Ajuntament hi aporta fons, preocupacions i moltes hores. Hi ha diverses fórmules de gestió i d'organització que caldria explorar amb mirada llarga entre l'acabant de la municipalització plena a la privatització pura i dura. I segur que entremig trobarem un punt d'equilibri i un bon camí perquè l'obra social benèfica sigui el referent de bones pràctiques i bona gestió que Castellà es mereix. I finalment, pel que fa a taxes, creiem que aquest era un molt bon any d'ingressos, un molt bon moment de situació econòmica en el qual l'Ajuntament surt del pla d'ajust per posar ordre i endreçar les taxes i sobretot ajustar els impostos a la realitat. Sabem que es fa un augment petit de tot l'impost en general, però tenim sobretot, i va molt vinculat a l'anunci que feia la regidora d'aquesta transició ecològica, que situa la taxa de residus al seu cost real.
i compensar l'augment amb una congelació de la resta. Sense augmentar la pressió dels tributs, el que podríem haver fet és situar una taxa en el seu cost. Per què? Perquè la fracció rebuig, allò que va al contenidor gris i que malgrat haguem millorat continua sent la gran part dels residus a Castellar del Vallès, el 2017 la Generalitat penalitzava amb 30 euros cada tona de fracció rebuig. Un cànon que el 2020 es va situar als 47,10 i que grimparà fins als 53,10 aquest 2022. Però és que el 2024 estarem pagant la tona que vagi al contenidor gris, a la fracció rebuig, a 71,60 euros. I això el que està fent, només amb un augment de l'1,9 a la taxa de residus, és que cada cop més estem dedicant més diners de partides de l'Ajuntament que haurien d'anar a altres coses, molts més diners dels que destinem a moltes regidories, a subvencionar la taxa de residus. Mirin, l'any anterior, el pressupost anterior, el 2021, la diferència entre allò que vam recollir i el que ens va tocar pagar, el que vam recaptar i el que ens va tocar pagar, arribava als 200.000 euros. No arribava als 200.000 euros per poc. La previsió aquest any, abans de liquidació, és de 445.000 euros. Estem començant a destinar masses diners a subvencionar la fracció de gris i entenem que aquest era un molt bon any per poder canviar aquesta tendència i poder ajustar la tarifació amb allò que es coneix amb una fiscalitat més verda. Gràcies.